El confinament ha suposat tot un repte de cara a l'alimentació de moltes persones. L'accés d'informació i la incertesa de la situació afavoreixen l'estrès i, en conseqüència, l'adquisició de mals hàbits alimentaris. A banda d'això, el sedentarisme augmenta inevitablement convertint-se en un problema afegit. Són moltes les persones que han hagut de treballar des de casa o que han treballat moltes hores, i per això la seva alimentació no ha estat el més adient per a un bon estat de salut. En estar més temps al dia inactius o molt enfeinats, i a més, tenir al nostre abast el menjar d'una forma més fàcil si estem a casa o teletreballant, és evident que la nostra ingesta calòrica alimentària augmenti o disminueixi respectivament, igual que ho farà el nostre consum energètic. En aquests moments, la figura del dietista nutricionista pot ser el teu gran aliat. El dietista nutricionista pot ajudar-te de moltes formes. Mitjançant el seu suport sabràs quins hàbits hauries de deixar de banda, a més d'adaptar la teva dieta al consum calòric que necessites segons quina sigui la teva situació laboral, familiar, d'edat, de malaltia i de la teva butxaca. El dietista nutricionista se n'encarregarà d'elaborar el pla alimentari segons les necessitats i situació de cadascú, considerant possibles patologies o característiques personals, així com els recursos econòmics de la llar. No importa l'edat que tinguis o les teves circumstàncies actuals, el dietista nutricionista està format per guiar-te sigui quina sigui la teva situació. També ajudarà a estructurar i organitzar els àpats amb quantitats adequades. T'ajudarà a saber quines són les combinacions alimentàries més adients per tu, tot adaptant-ho a la teva butxaca. Depenent de la teva condició de salut, edat i activitat física que realitzis, et guiarà per saber com mantenir el millor possible la teva composició corporal, així com orientar-te en el moment d'escollir la teva compra de forma econòmica. D'aquesta manera, portaràs una correcta alimentació alhora que li aportes al teu cos els nutrients que necessita per assolir un bon estat de salut. A més, ara tenim més temps que mai per dedicar-nos a cuinar. Aprèn a gaudir dels teus aliments preferits i també dels que no t'agraden tant, elaborant-los i ingerint-los en menús saludables, econòmics i evitant el malbaratament alimentari. Tingues clar que no tots els consells són vàlids. Per aquest motiu, sempre t'has de dirigir a un dietista nutricionista amb títol universitari i col·legiat perquè et doni els millors consells dietètics nutricionals a mida.